millor per... Bona vesprada. Per si acaso m'ha portat el paper, intentaré comunicar-me una mica més no llegir, però bueno. Els meus 5 minuts vull dedicar-los a les memòries més musicals, com és el Jordi, bàsicament perquè crec que tots som conscients que avui en dia conceptes relacionats amb la memòria estan de moda. És una mica paradoxal, però crec que és així. Tots els dies en els periòdics veiem notícies relacionades amb memòria històrica, memòria col·lectiva, o per exemple inclús en els anuncis. Em ve a la ment un anunci d'una marca de cotxes que feia referència a la nostàlgia. Com si et compres aquest cotxe, no?, dels anys 60, no seràs un nostàlgic. Crec que els músics, musicòlegs i tot el col·lectiu que envolta a la música encara no hem atacat suficientment aquest tema, com vehiculem nosaltres aquest tema de memòria col·lectiva, memòria històrica. O sí, però oblidant, fent un desmemoriament d'alguns aspectes, que són els que intentaré reflexionar avui. El cas és que, com us deia, la memòria està de moda i ja us avança que hi haurà més preguntes que respostes, però bé, després en el pica-pica o qualsevol cosa, doncs, en parlem. Vull començar amb un exemple que ens servirà una miqueta per començar amb aquestes preguntes. És un anunci de televisió que explica Nicholas Cook, que és un musicòleg, que bueno, ell parla més d'autenticitat al voltant d'aquest anunci, però jo us l'explico una miqueta i a partir d'aquí és quan començarem a fer les preguntes. Es tracta d'un anunci d'una companyia asseguradora i allí se'ns mostra un jove que vol ser músic. A més d'altres idees subjacents que destapa Cook, el que més em va sobtar de l'anunci fou la imatge d'un músic rocker que, després de no haver enfocat degudament, suposadament degudament bé, la seva carrera musical, acaba tocant el piano elèctric a un grup de la tercera edat. Bueno, un grup de dones de la tercera edat. I diverses són les preguntes, a més de les altres qüestions que analitza Cook. Perquè avui en dia és lloable, per exemple, la tasca d'animador a la tercera edat i, en canvi, el músic que toca el piano elèctric davant d'un grup de dones és un músic fracassat. Perquè les principals polítiques musicals de les entitats locals van adreçades en la següent menja majoria a la joventut. Perquè malgrat haver tant de fenomen de remember musical, allí poques vegades veiem a la gent que va viure la música en la seva època determinada. Què passa amb els vanagloriats artistes quan passen de moda? I d'altra banda, des d'un punt de vista comercial, des d'un punt de vista de consum, surten altres preguntes relacionades amb el concepte de nostàlgia. No? Tots aquests discs que surten de com de Cuéntame la música de tu vida o los mejores boleros de los años 50, quin és el seu públic objectiu? Per què totes les polítiques de memòria obliden, en un xoc també de paraules, determinades músiques? Perquè és més fàcil promoure activitats de nostàlgia que intentar un acostament plurigeneracional. I l'última pregunta que em suscita la vinculació entre polítiques de memòria i l'anunci del llibre de Cook com a reflex de la significació social que té l'anunci. Perquè qui apareix feliçment ballant al voltant del pianista són dones. Què fan els homes? Potser miren el futbol? Crec que les respostes a aquestes preguntes podrien expressar-se en dos eixos bàsics. Si concebem la música com a art, fa que, des del nostre punt de vista occidental, la considerem sempre en termes d'evolució i novetat. Allò que acabem considerant un clàssic o tradicional és l'excepció, però la resta, que no oblidem la música lleugera que és de moda, no hem d'oblidar que és la música que majoritàriament escoltem, molt més que motes de Bach o sardanes, la resta viu abocat al quan més original i més nou, millor. Crec que tota aquesta dinàmica, espentada també des dels mitjans industrials, és el que considerem que és el que fa que en èpoques passades considerem als músics que han passat com a velles glòries i es releguem un caixó a l'espera que alguna política de memòria es rescati. Segurament un fuster que fa una taula no espera que anys després ningú vingui a felicitar-lo per aquesta taula tan bonica que va fer fa 50 anys i que tan bons moments li ha donat. En canvi, amb un músic, la trampa una mica de la música de l'emoció que suscita, fa que al considerar-la com a art, els músics pot ser quan passa el temps sí que esperen alguna cosa més, no?, d'això. Em detinc en aquest primer punt perquè, per experiència personal, sovint entrevisto molts músics i es costa, no?, a aquest sentiment de nostàlgia, de se senten abandonats, i
crec que també aquest fet s'accentua des que tenim un accés massiu a la tecnologia. Avui dia ens comprem el CD i bueno, ja està, i el posem quan ens ve de gust, no? Abans si volies música, o una de dos, o et buscaves els músics o aprenies a tocar. I... bé, si no, acabes potser acabant sent una vella glòria que toca o un jove fracassat, com el del piano elèctric. Crec que des d'un punt de vista musical hem d'aprendre a reendreçar aquesta relació de mite amb la joventut. I per últim, dir, ja que estic l'avís, que les polítiques de memòria no són neutres i no deixen de ser actes puntuals. Jo apostaria molt més per acostaments continuats entre plurigeneracions de músics, de músics que han viscut la seva relació amb el mitjà industrial, la seva relació amb la música, de diferents maneres que crec que poden ser molt enriquidores per tothom. Gràcies.